Vull agrair de manera especial la presència del senyor David Medina, cap del Servei d'Innovació i Recerca Educativa del Departament d'Educació, que farà la inauguració oficial de la jornada i que ens presentarà el projecte Educat 1x1. Per tant, gràcies a tothom. Li passo la paraula al senyor David Medina. Gràcies. Hola, bon dia. Bon dia, Anton. Moltes gràcies. Gràcies a tots per estar aquí i al CityLab per posar a disposició del Departament d'Educació i del CREAMAT doncs, aquestes instal·lacions tan adequades per fer trobades d'aquest tipus. Tinc l'encàrrec de fer una presentació del projecte Educat 1x1 i és el que faré, però vull intentar una metàfora abans de començar pròpiament la presentació. Una metàfora és una traslació de sentit, que és el que significa literalment el verb en grec, metaphorein, moure significat. I estava comentant tot just abans de començar la presentació oficialment o l'acte oficialment, estava comentant amb l'Anton si seria capaç d'explicar-ho això, si em sortiria o no em sortiria, no? Ho intento, ho he estat dibuixant aquí mentre es faltaven uns minuts per començar l'acte. Vull dir alguna cosa sobre Descartes. Descartes probablement és un dels últims encreuaments entre dues disciplines que ara mateix són properes però no és tan evident la seva proximitat. Descartes és l'encreuament entre el pensament de la filosofia i el pensament matemàtic. Consta com a important pensador i filòsof i consta també com creador de la geometria analítica, dels sistemes d'equacions, etc. etc. Una de les coses que sempre m'han cridat l'atenció de Descartes és el que explica el seu primer biògraf, en Jacques Vallet, que el va conèixer personalment i escriu una biografia seva a finals del segle XVII. La major part dels pensaments o de les aportacions tant en el camp de la filosofia com en el camp de la matemàtica per part de Descartes són fetes o són pensades en somnis. Descartes treballava per la nit fins a altes hores de la madrugada i mig adormit anava donant voltes a diferents temes i de tant en tant mig es despertava, agafava la pluma i escrivia quatre o cinc anotacions. La geometria analítica va sorgir d'aquest punt de mig somni, mig realitat. Hi ha un element, a més, en com Descartes entreveu la matemàtica, com allò que és més característicament diferenciador de la consciència respecte del somni. En determinats moments, quan es planteja fins a on pot arribar dubtant, on té més dificultats per posar en dubte la realitat del que està pensant, és quan arriba a les evidències matemàtiques. Una cosa, Descartes. Una altra cosa, i miro de lligar les dues i produir aquesta trasllació, aquest moviment de significat que és el que volia plantejar-vos com a inici de la jornada. La pel·lícula que vaig veure ahir per la nit, i que la vaig veure també mig adormit, i que em ve donant voltes tot el matí, que quan m'he trobat aquest matí amb l'Anton i estava parlant amb ell, també em donava voltes. És una pel·lícula de Tom McCarthy. Segurament el coneixeu per Shortcuts, Vides creuades. L'última obra seva es diu The Visitor. I
treballa la mateixa idea que havia treballat a Shortcuts, la idea de creuaments, de vides diferents. En Shortcuts, una pel·lícula molt llarga, i fa múltiples exploracions de vides que s'entrecreuen en diferents moments. En aquesta darrera obra seva, The Visitor, explora la mateixa idea, l'entrecreuament entre la vida d'un professor universitari d'economia i un sirià, un immigrant il·legal en Estats Units que es dedica a tocar el tambor, i acaben sent molt amics durant un temps. Vides creuades, entre creuaments de significats, així va iniciar-se el projecte que després us presentarà l'Anton. Jo vaig començar a treballar en el projecte Educatu Perú pràcticament al començament del projecte, a l'octubre del 2009. I una de les primeres coses que vaig haver de fer va ser presentar-me amb els diversos CECIDES. I el primer dia, jo tenia una idea de com hauria de plantejar-se tot el projecte Educatu Perú. Anava això a fer l'explicació a l'octubre, quan tot això estava molt a l'inici, anava a fer la presentació als CECIRES de com veia jo els propers mesos. I em van dir els professors del CREAMAT, aprofitaran aquesta sessió que voleu fer per presentar el projecte Educatu Perú per parlar d'una altra cosa que potser no té relació, que potser no és alguna cosa directament vinculada al projecte Educatu Perú, però fa uns mesos que estan treballant i volen aprofitar que ens trobem tots per presentar aquesta iniciativa seva. I aquest dia jo vaig parlar del projecte Educatu Perú, i després l'Anton i el Jorge van presentar l'aplicatiu de recobriment curricular. En recordes, Anton? I quan vam acabar les sessions vam trobar un moment i li vaig dir: això encaixa perfectament amb la idea del projecte Educatu Perú. No havíem parlat abans, ens vam conèixer aquell mateix dia. En aquest entrecreuament entre un projecte que tenia una mica d'història, que era el projecte Educatu Perú, i un altre projecte que tampoc tenia molta història, que era aquest aplicatiu de recobriment curricular. L'aplicatiu de recobriment curricular, que després us explicarà l'Anton i el Jorge, és un dels elements més claus i més característics del projecte Educatu Perú. I espero que avui acaben ja de lliurar l'entregable, no? I espero que estigui en funcionament a partir de l'1 de setembre, juntament amb tota una sèrie d'elements que formaran la segona posada en escena del projecte Educatu Perú. Doncs hi ha hagut aquests entrecreuaments entre projectes, entre persones, aquestes vides creuades, que van donant joc, miro d'encaixar totes les peces que us he posat a sobre de la taula ara, que han donat joc a aquesta transferència del que va començar sent una idea mig un somni, que és el projecte Educatu Perú, també l'aplicatiu de recobriment curricular, el que comença a ser ara ja una realitat, tant l'aplicatiu de recobriment curricular del CREAMAT com el projecte Educatu Perú en el seu conjunt. Anem a veure en què consisteix aquest projecte i veure després, vull fer especial èmfasi en com encaixa el treball dels CECIRES i molt en particular el treball del CREAMAT dintre del dibuix general. El projecte Educatu Perú, si el mirem en perspectiva panoràmica, té un dibuix possible com aquest. Al centre de tot el projecte estan els i les alumnes. Ho fem orientats a aquesta realitat educativa que són
l'alumnat, que és l'alumnat. I al voltant d'aquest nucli, doncs, hem de situar les aules, el centre, el professorat i els continguts d'aprenentatge. El que faré és passar ràpidament per cada un d'aquests nuclis temàtics, focalitzant especialment el lloc que té el treball dels CSIRES dintre d'aquest dibuix de conjunt. En quant als alumnes que han d'ocupar aquest lloc central, no? Per què ho fem, aquest projecte Educat-ho per U? Quina és la motivació? Per entendre les accions humanes, la primera cosa que has de preguntar és per a què es fa això? No? Per què es fa això? Amb quin objectiu? L'objectiu del projecte Educat-ho per U és acostar-nos al món de l'alumnat. Partint d'una premissa que és molt senzilla. És per educar els nostres alumnes, hem d'anar a buscar-los al seu món. Hem de conèixer el seu món per poder-los educar, si no, no va. Això és pedagogia molt, molt poc elaborada, però jo crec que funciona. Perquè puguis educar amb algú, has de conèixer la seva realitat, jo diria has d'estimar-lo d'alguna manera i per estimar-lo d'alguna manera, per poder-lo educar, has de saber en quin món viu. Crec que és bastant evident avui en dia que els nostres alumnes són alumnes digitals, són nadius digitals. I hi ha un seguit de característiques del que fan, que a vegades com a professors les veiem com a un element de dificultat per a la nostra feina, que podríem vincular a la seva procedència d'aquest món digital. Algunes d'aquestes característiques, això no vol ser un estudi psicològic ni sociològic, però algunes d'aquestes característiques són les que teniu apuntades en l'eslai que s'està projectant. Aquesta necessitat d'estar permanentment connectats, treballant en xarxa. La meva filla, quan arriba, té 12 anys, quan arriba d'escola, el primer que fa és connectar-se al Facebook per continuar la conversa amb els seus companys de classe, que estan tots també donats d'alta en el Facebook. Estan permanentment en aquesta situació de funcionament en xarxa, amb una certa dificultat per concentrar-se en projectes llargs. Els hi costa molt tenir un únic focus d'atenció. Són bastant multitasking, han d'estar fent tres o quatre coses alhora. Que això va lligat a la realitat de la xarxa i d'internet. A nosaltres, quan ens hi posem, ens acaba sempre passant, que tenim quatre o cinc aplicacions obertes i estem amb més dificultats que ells, però fent diverses coses al mateix temps o en paral·lel. Aquest cicle curt que tenen d'acció i resposta, sabeu que això és un greu inconvenient per qualsevol planificació d'aprenentatge que requereixi un cicle llarg entre el que es fa i el que acabes finalment obtenint. Aquestes són algunes de les característiques que penso estan associades al fet de que els nostres alumnes són nadius digitals. El projecte Educat-ho per U, dit d'una manera molt simplificada, és un projecte homeopàtic. Recordeu que el principi de la homeopatia és cercar el remei d'una malaltia fent servir com a agent actiu aquella mateixa causa que provoca la malaltia. El que volem fer amb el projecte Educat-ho per U és fer servir el món de la xarxa d'internet, el món digital, com a eina per educar. No confrontar amb aquesta realitat, sinó fer-la servir com a element educatiu. Aquest és la idea més característica del projecte Educat-ho per U. Al voltant d'aquesta idea tenim algunes qüestions que passo revista ara ràpidament amb elles, algunes que són molt importants en el dia a dia dels centres, però que ara crec que no es tracta de fer especial èmfasi. L'aula digital, aquestes maquinetes que són les maquinetes que tenen els alumnes,
aules que estan dotades de pissarres digitals intel·ligents. Ahir un company de l'equip de connectivitat havia estat en un centre al Cairat d'Esparreguera i bueno, ens va saber molt greu que no portés cap mitjà audiovisual per captar la imatge que va veure. El centre ha anat canviant les pissarres de guix per pissarres digitals i les han anat amuntegant, les pissarres de guix tradicionals, al vestíbul del centre. Les han anat posant una sobre l'altra. Algú va passar per allà, sempre hi ha alguna persona amb imaginació, i a sobre de les pissarres, a sobre de l'última pissarra amb guix, va escriure RIP, Requiem in Pace. Està succeint això dintre de l'aula. No només els alumnes estan arribant amb aquestes màquines, que són seves, no són del centre, sinó que també s'està canviant a l'espai físic de l'aula amb aquesta substitució de les pissarres de guix per pissarres digitals, amb una realitat que ha de ser diferent. No sabem com serà. No hi ha encara una experiència prou consolidada per saber què passarà amb l'aula en quan comencem a treballar intensivament i continuadament amb aquests mitjans. No ho sabem. Però s'està canviant un dels paràmetres més característics del fet educatiu, que és l'espai físic. I per tant, canviant les condicions físiques de l'espai, canviant els elements del dia a dia de l'activitat docent, és evident que han de canviar moltes coses. Cap a on poden canviar no ho sabem. Aules digitals. Aules digitals amb netbooks que han d'estar connectats a internet. Aquestes màquines no tenen gaire profit si no estan connectades al núvol, si no ens donen accés a tot aquest món d'enllaços, d'elements, d'imatge, d'imatge en moviment, de textos, de diàleg entre persones, que és el format internet 2.0. Ja no és simplement un cúmul d'informació a internet. Internet en aquest moment és un lloc on bàsicament el que succeeixen són intercanvis, diàlegs entre diferents actors. Aquest és un element absolutament crític en el projecte Educatu per U. És el que més mals de caps ens dona. Estem en un país que fa 4 dies estàvem plantejant-nos si calia portar aigua en vaixells. Quan neva es paralitza tot. La demanda que estem fent a les infraestructures del país de telecomunicacions per tenir 400 o 500 alumnes en un centre no serà el que passarà al setembre, però dintre d'uns mesos serà la realitat habitual. Tenir 400 o 500 alumnes en els centres més grans connectats via wifi a internet en l'estat de les infraestructures de telecomunicacions del país no és gens fàcil. No és gens fàcil. I és el gran repte i la gran dificultat del projecte. I realment aquí ens juguem que el projecte pugui ser una realitat, passi de l'estat de somni a l'estat de ser una realitat eficient. Teniu aquí explicat algunes de les característiques que marquen el projecte de connectivitat. Fins ara, potser això no ho sabeu, us faig 5 cèntims, totes les connexions dels centres docents estaven centralitzades amb el format de xarxa corporativa característic dels finals dels anys 90. La xarxa que teníeu, els que havíeu passat per projecte Eure, els ordinadors de centre, el que era administració de centre, les aules d'informàtica, sortint per EduRoam, estaven tots els centres connectats a un node central, que és Via Augusta, i Via Augusta és la que està connectada a internet. Això és la xarxa educativa de banda ampla. És una xarxa molt i molt segura, però és molt difícil créixer amb aquesta estructura d'estrella. És molt difícil créixer.
quan va començar el projecte Educatu Perú, el que es va plantejar és i ara què fem? Perquè fer créixer l'estrella i fer créixer la sortida de Via Augusta cap a internet era molt lent de fer i molt costós de fer. La solució que s'ha donat i el que està sent el projecte Educatu Perú en quant a connectivitat és connectar directament els centres a internet. Connectar els centres a través de connexions ADSL domèstiques. Algú va dir com pot ser que en un centre tinguem un mega com a molt de cabdal d'internet i el veí de l'edifici del cantó a la seva casa, al seu domicili particular, tingui 12 megas. Com pot ser això? Doncs perquè una cosa era la connexió estrella de la xarxa educativa de banda ampla i una altra cosa és la contractació d'una línia residencial. I és el que s'ha fet per poder trobar una solució immediata als requeriments de connectivitat que implica el projecte. A banda d'aquestes aules transformades amb la incorporació dels netbooks i de les pissarres digitals, a banda del centre connectat al núvol, un element que avui dia és, crec jo, el que més present està en els centres és els continguts digitals. Per resoldre un problema que no és gens fàcil de gestionar, que és com es distribueixen aquests continguts digitals entre els diferents centres, entre els diferents alumnes, com es compren aquests llibres digitals, si són de pagament, i com arriben les credencials que identifiquen que un determinat alumne té dret a accedir a un determinat contingut. El departament el que ha plantejat és un projecte que s'ha dit durant un temps projecte Empúries, que és un mercat digital, és un projecte de crear una plataforma mercat digital on es podran adquirir els productes que fan les editorials i a més de ser un mercat, Empúries és un centre d'intercanvi entre, per una banda, les xarxes socials. Volem que aquest mercat estigui connectat a les diferents xarxes socials. Un node que també ha de connectar les plataformes pròpies de cada centre amb aquest nucli de mercat on s'estan intercanviant claus d'accés, on s'estan comprant claus d'accés. Ha de connectar amb el món dels que venen aquestes claus, que han de ser les llibreries. És un projecte de tentacles múltiples, Empúries. L'aspecte que tindrà això, que no el farà el Departament d'Educació, sinó que s'ofereix com a contracte de serveis, està en aquest moment obert al període de presentació de projectes i a final de mes s'acabarà resolent quina empresa o quin consorci d'empreses és el que guanya aquest concurs. Aquest mercat tindrà l'aspecte, podeu pensar, més o menys com Amazon.com. No és Amazon.com, però tal com l'estem imaginant, tal com està descrit amb el plec de condicions tècniques al que han de respondre els projectes de les empreses, doncs tindrà un look and feel semblant a Amazon.com, amb multiplicitat d'ofertes de continguts educatius per als centres del nostre sistema, amb múltiples enllaços, insisteixo. Amb aquestes prestatgeries d'aquest Amazon.com educatiu, que és el que serà Empúries, amb aquestes prestatgeries trobarem tot el seguit de materials que fan les editorials, i això està bé que sigui així, atenent al fet que una gran majoria del professorat fa servir llibres digitals, però trobarem també els materials creats pel Departament d'Educació o per al professorat que es distribueixen lliurement.
a la mateixa prestatgeria. Si pensem en una llibreria física, una cosa que avui no passa, que entrem a la llibreria no sé quina, de distribució de llibres digital, de llibres de text, i trobéssim els de les diferents editorials i al cantó dels de les diferents editorials els materials fets pel Creamat, els materials fets pel que s'ha anomenat fins ara Edu365, tot el material que ha fet el Departament d'Educació aquests anys, i a més endreçat, no com està ara, que és una mica per procediment de superposició, fet tot un embolic de coses, sinó aquest material endreçat, correctament posat per nivells, per temes. Això és el que representa l'aplicatiu de recobriment curricular. Dintre d'aquest mercat hi haurà una llibreria del Departament d'Educació, i en aquesta llibreria del Departament d'Educació les prestatgeries estaran organitzades en molt bona mesura amb aquest aplicatiu de recobriment curricular. Qualsevol professor d'un centre que vulgui aportar materials ho pot fer d'una manera remunerada a través d'una editorial, o ho pot fer d'una manera diferent, que potser també pot ser remunerada, a través d'aquests grups d'especialistes docents que són els FECIDES. I esperem que en un temps que no ha de ser molt llarg, no estan fent els FECIDES, el Creamat ni els altres FECIDES, no estan fent llibres sencers. No ens hem plantejat les coses així. Estan fent petites peces. Un dels objectius de l'aplicatiu de recobriment curricular és poder cercar dintre d'aquestes peces, cercar on trobo alguna aplicació que estigui bé o algun tros de currículum que estigui bé per explicar equacions de segon grau per alumnes de segon d'ESO. On trobo alguna cosa que em serveixi per introduir això. Una altra qüestió és com aconsegueixo que a partir d'aquestes peces diverses, d'aquests trossets, puc construir un itinerari complet que cobreixi tot el primer d'ESO, tot el segon d'ESO. Són dos objectius diferents el que té aquest aplicatiu. Un és el poder cercar per criteris curriculars diferents elements que va creant el professorat, i un altre és poder organitzar aquests elements, que poden ser més grans o més petits, amb seqüències que cobreixin trossos sencers d'un curs o fins i tot un curs complet. De fet, el que ha d'acabar proporcionant l'aplicatiu de recobriment curricular, que va ser aquest projecte inicial del Creamat, és una eina per construir llibres digitals de producció pròpia del professorat, vehiculats a través dels TESIRES i de lliure disposició per qualsevol professor o per qualsevol alumne. Aquest és l'objectiu final del projecte aplicatiu de recobriment curricular que va iniciar el Creamat, i que en aquest moment és un projecte del Servei d'Innovació. I això es dona amb les mateixes prestatgeries on es poden trobar els llibres de les editorials de sempre. Anem a veure alguna cosa més sobre això, sobre la importància dels continguts propis, sobre la importància dels continguts fets per editorials. És, jo diria, la segona idea que defineix el projecte Educa't Perú. Idea que ha estat motiu d'alguna discussió interessant. Per veure la importància dels materials de creació pròpia i la importància dels materials professionals, i per situar, per tant, l'arc dintre d'un context més ampli, dibuixo aquests quatre quadrants. Món analògic, és a dir, paper; món digital, llibres
o productes que es troben a internet, i després teniu a l'altre cantó contingut realitzat per tercers, per editorials o productores, i contingut propi realitzat pel propi professorat d'un centre, o contingut que realitza el professorat i es distribueix d'alguna manera gratuïta. La major part del professorat avui en dia, la major part del professorat està situada en el primer quadrant. La major part del professorat, i això és una descripció, no és una valoració, la major part del professorat fa servir un llibre de paper com a eina bàsica pel seu curs. Una reduïda part del professorat fa servir materials propis, només materials propis. Sempre dintre d'un departament didàctic o d'un claustre sempre hi ha algú que diu: jo no faig servir llibre, jo tinc els meus propis materials. I després la realitat dels centres és una enorme gamma de matisos intermitjos. Sent que tinc un llibre i és el meu referent per les meves classes, el que faig és anar afegint elements superposats al plantejament que fa el llibre. Sigui perquè doncs, aquest capítol de probabilitat doncs, està molt millor explicat en un altre llibre que ara ja està descatalogat, però que estava molt ben explicat en aquell llibre de fa 15 anys, i jo el que el conservo i el fotocopio i substitueixo el capítol del llibre que estic fent servir per a aquell capítol d'un altre llibre, o sigui perquè jo mateix tinc alguns materials que estic intercalant en el llibre de text, perquè estic afegint exercicis complementaris, perquè vull ampliar el llibre de text, vull resumir el llibre de text. Jo crec que aquesta és la situació més freqüent dintre del que succeeix en el dia a dia de les classes. Fins ara, la innovació en educació s'ha plantejat com una evolució en aquest sentit de passar del món de paper amb llibres fets per editorials a ensenyar utilitzant continguts propis digitals. El que s'estava demanant al professorat, el que s'ha estat demanant al professorat durant molt de temps, des de la perspectiva de la innovació, ha estat un doble procés de canvi. Extremadament difícil, perquè s'estan demanant dues operacions de complexitat. Una, abandonar el paper i passar a treballar en digital, que ja és un canvi en si mateix, i una altra, passar a treballar amb el llibre, a passar a treballar en continguts elaborats pel propi professorat. El projecte Educatu Perú, segona idea, la primera és la que us he dit al començament de tot respecte de qui són els protagonistes del món digital, l'alumnat. La segona idea és que el projecte consisteix en fer un camí en aquest sentit. Anem a facilitar que el professorat treballi amb materials digitals, posant a l'abast del professorat llibres digitals fets per les editorials tradicionals. Això fa un any semblava una bogeria, no hi havia cap editorial especialment interessada en fer-ho, perquè representava un canvi immens amb el seu plantejament com a empresa. Va començar d'una manera abrupta, una mica a la brava, amb els llibres que ja coneixeu, i en aquest moment, avui en dia, pràcticament totes les editorials tenen amb més o menys encert llibres digitals. Fa un parell de dies vam enviar als centres l'aplicació del Departament d'Educació per fer la selecció, la comanda d'aquests llibres digitals. Hi ha pràcticament de totes les editorials. Per tant, aquest element que era clau del projecte ja és una realitat avui. Ja no és només una editorial. N'hi ha moltes editorials. Les editorials han fet llibres digitals.
Què pensem que, poden, que pot passar amb aquests elements que proposen anar a les editorials? Internet té les seves pròpies regles, d'alguna manera independents dels usuaris. Tampoc, el que dic ara tampoc és un estudi contrastat, però resumeixo la meva experiència com a usuari d'internet. En internet hi ha una primera regla evident, tot està enllaçat. Els llibres que ens proposin les editorials estaran enllaçats a altres coses que no són aquests mateixos llibres. Hi haurà vincles a elements que no són de pagament, a vídeo de YouTube, a un article de la Wikipedia, a una aplicació que està molt bé per, encara que el llibre sigui de pagament, tindrà vincles a altres elements que estan fora d'aquest àmbit. I una segona regla d'internet és que internet és una realitat fragmentària. Això, amb això internet harmonitza completament amb el que és la tendència de la nostra cultura. Vivim en una cultura del fragment. Tots són trossets, shortcuts, vides creuades, trossets petits de realitat. Hi ha una imatge, que algun dia la posaré aquí perquè jo crec que va molt bé, hi ha una imatge d'una escultura que ve a simbolitzar l'estat de la nostra cultura actual amb aquesta idea del fragment. És una imatge d'una escultura grega fragmentada, com han quedat, no?, les escultures gregues quan les trobem avui, i els diferents trossos, el braç, el cap, el torso, lligats amb un cordill. La nostra, lligats d'una manera que no és la manera que dona lloc a un cos humà, sinó lligats de qualsevol manera. Aquesta és la realitat de la nostra cultura i aquesta és la realitat d'internet. Fragments lligats entre si. Les editorials el que han fet és traduir el seu material de paper en productes que no compleixen amb aquestes regles d'internet. El que han fet és l'escultura completa, el llibre de dalt a baix, amb més o menys encert, però la seva idea és presentar una estructura que comença amb la unitat 1 i va seguint els passos fins a la unitat que sigui on acaba el curs. Quan aquestes propostes de les editorials es posen a internet, hem de pensar que es fragmentaran. Necessàriament es fragmentaran. I això, a més, crec que coincidirà amb la pràctica del professorat d'anar intercalant diferents elements dintre del llibre. Esperem que en un termini no gaire llarg el que sigui possible és construir cursos amb fragments d'editorials. Les editorials tard o d'hora hauran d'admetre que els seus llibres es puguin adquirir fragmentadament. Per què m'haig de quedar tot el llibre de matemàtiques de l'editorial no sé què quan m'interessa la unitat 1, la 4 i la 7? Per què no puc tenir aquestes unitats, comprar aquestes unitats només i acabar de confeccionar el curs amb altres elements que poden ser d'altres editorials o que poden ser elements produïts pel mateix professorat i trobats, per exemple, amb aquest aplicatiu de recobriment curricular que va iniciar el CREAMAT. Perquè encara que el llibre de text digital és un element clau dintre del projecte Educatu per U, l'objectiu no deixa de ser el facilitar amb un pas intermig a l'arribar a professorat que construeix els seus propis cursos amb continguts digitals. El projecte el que planteja, i per això dona aquesta entrada a les editorials, és un element estratègic. El llibre digital és un element estratègic, amb un projecte que apunta cap a aquest ideal regulatiu, cap a aquesta situació de futur, que és professorat que construeix amb diversos materials
els seus propis cursos. Acabo dient dues coses sobre la formació i crec que estic sense temps, no? Acabo dient dues coses sobre la formació. El tema de la formació no m'agrada gens, la paraula formació, per descriure el que es pot fer o el que s'ha de fer amb aquest nou context que és el projecte Educa't Perú. És evident que no hi ha formadors que puguin respondre a les exigències que teniu els que esteu a l'aula amb el projecte Educa't Perú. I no n'hi ha formadors perquè per poder dissertar i formar algú amb aquesta realitat, jo crec que és condició necessària haver passat per ella. No? Sembla bastant evident. Algú podria ajudar algun altre a veure com funciona l'ensenyament digital en un ús intensiu si té una experiència d'un cert temps a treballar totes les seves matèries en àmbit digital. Però això no passa. Els que haurien de ser formats són els que més saben. No hi ha formador que tingui aquesta experiència de què és passar un curs sencer treballant en pissarres digitals i en netbooks i en continguts digitals. Els que més saben, perquè estan vivint aquella experiència, són els que suposadament haurien de ser formats. Per tant, haurien de replantejar com s'ha d'entendre la formació. En tot cas, hauria de ser un acompanyament, un suport per a elements perifèrics a la realitat del que passa a l'aula. Pot ser útil tenir algú que ens ajudi, i estaria bé que ens ajudés no amb una qüestió teòrica de com s'han de fer les coses, sinó amb un assessorament pràctic en el mateix centre, estaria bé tenir algú que ens ajudés a veure els botonets de la pissarra digital com van. Estaria bé tenir algú que ens ajudés a veure com funciona una plataforma d'aprenentatge o com funciona una altra plataforma d'aprenentatge. Però això són elements perifèrics i secundaris. Una formació integral per treballar amb aquest nou entorn del projecte Educa't Perú no es pot fer. Hauria d'haver acompanyadors, gent que donés suport, però no pot haver formadors. Hi haurà formadors quan els que esteu en el projecte tingueu alguna conclusió a treure i pugueu dir, bueno, jo crec que he tret tres o quatre conclusions i que ara les puc explicar amb altres persones, però ara mateix no és possible la formació. Bueno, crec que m'he sortit 5 minuts del temps, però m'ha dit l'Anton que ens hauríem d'ajustar perquè tenim un munt de coses que fer. Agraeixo la invitació que ens heu fet per poder presentar el projecte. Espero que la jornada serveixi per aprofundir en aquesta idea dels continguts propis del professorat com a element clau per l'educació digital. Gràcies. Gràcies, David. Molt bé.